Una comarca, una falsa, una comarca, Correm temps difícils per a la gent dels nostres pobles. Estem vivint una crisi que afecta molts àmbits i a molta gent. Des d'aquells que no tenim treball o que estem perdent les nostres cases, fins a les que veiem com els nostres treballs són cada vegada més precaris, amb pitjors condicions i amb sous cada vegada més baixos. Estan fent que la nostra vida siga cada vegada més precària i complicada, privatitzant-nos l'educació, la sanitat i les pensions. I a més, estan destrossant el territori, les terres de les nostres comarques. Hem estat molt de temps aguantant callats, però hem dit prou. S'obren els motius per a mobilitzar-nos. Hem de tornar a participar en tot allò que ens afecta en el nostre dia a dia. Hem de tornar a poder decidir nosaltres mateixos el nostre futur sense deixar que ens el marquen els interessos dels mercats als que no ens importen les nostres vides o de grans empreses que sols busquen el seu benefici a qualsevol preu. Per això és important que ens unim, que ens organitzem i busquem les vies per a decidir qui som i què volem. Avui estem ací perquè ens han imposat una planta de residus animals en la Pobla. Una planta per a la gestió de restes d'animals morts. Una planta que representa un model productiu que no volem i que ens portarà a la nostra comarca les misèries del que ells anomenen progrés. Volen que ens traguem la pudor i els mals olors, el risc de contagi de malalties i d'infeccions per a persones i animals, la contaminació dels nostres rius i aqüífers i la degradació dels terrenys pròxims a la planta. Ens imposen un perill per a la nostra salut, per a la nostra agricultura i la ramaderia. Tot això volen fer a la nostra comarca, a les faldes del paratge natural del Benicadell. Cal afegir també que tot el procés de construcció i aprovació es troba ple d'irregularitats i de negocis obscurs de les empreses que ho gestionen i de l'anterior govern municipal de la Pobla. No volem que un govern corrupte ens imposi una indústria que suposa la destrucció de la nostra terra. Avui hem eixit als carrers de Castelló de Rugat per a fer-nos sentir, perquè creiem que la lluita contra la planta s'ha de portar en tots els àmbits, a les institucions, a l'àmbit judicial, però sobretot als carrers dels nostres pobles. Hem d'assumir els nous reptes que ens estem trobant. La paralització de la planta és un d'ells i l'hem d'afrontar amb entusiasme, treball, organització, astúcia i serietat. Hem de tornar a prendre el poder i la paraula per a decidir quin és el futur que volem per a les nostres vides, els nostres pobles i la nostra comarca, la Vall d'Albaida. I la Safor. Hem de tornar a prendre aquesta paraula per a dir que la planta de residus d'animals no la volem ni la necessitem i que no ens anem a quedar parades mirant com ens la imposen. La Safor s'ha volgut solidaritzar amb la Vall d'Albaida perquè creiem que això de la destrucció del territori no és algo a nivell local, no? Carronyers i empresaris buitres i polítics corruptes n'hi ha a tots els puestos, a tots els pobles. I crec que en aquests moments, en el moment d'aquest capitalisme avançat que vivim, que patim, menja del territori, té que per avançar, per mantindre's, necessita destruir-lo. I no volem aquest progrés que ens venen ells, no és progrés, estem en contra d'aquest progrés i del sistema que el promou. Entonces, no sé, també animem a la gent que vega aquest problema com no algo simplement local d'un alcalde que ho ha fet, també per això ens solidaritzem i venim a la vall perquè creiem que això és de tots, és un problema i que som nosaltres els que ho tenim que solucionar. A la Safor, en aquests moments, hi ha un pla de construcció de la platja verge de la Uni de Gandia, n'hi ha un altre pla de construir un camp de golf a la Marjal de Gandia, n'hi ha un altre pla de destruir el racó de tomba a Marxuquera, on volen fer un complex esportiu, no sé, molts camps de futbol, camps d'hípica i, vamos, tir d'arco i mil històries. I també un dels pulmons, xicotets pulmons o reductes que té Gandia Verge en aquests moments, el Parc Sant Pere, també volen construir-lo. També que estigueu un poc assabentats i que possiblement pronte també s'isca el carrer allí. Dos comarques i una força.